Bona tarda, senyores i senyors accionistes. En nom del Consell i en el meu propi, els dono la benvinguda a aquesta Junta General Ordinària i els agraeixo una vegada més la seva assistència i confiança. L'exercici 132 del banc corresponent a aquest any 2013 ha estat caracteritzat, al igual que els exercicis anteriors, per un entorn macroeconòmic molt difícil i per la continuïtat en el procés de reestructuració del sistema financer espanyol. Banc Sabadell ha duplicat la seva dimensió durant la crisi financera. Aquesta actuació ha permès consolidar el banc com una de les entitats més actives en el procés d'absorció d'entitats en dificultats o nacionalitzades. El banc es troba ben posicionat, tenint en compte la nostra nova dimensió i la nostra nova implantació geogràfica, per beneficiar-se de la progressiva millora de la situació econòmica a mesura que aquesta es vagi afermant. Focus d'actuació del banc dels propers anys està en la rendibilització del desplegament estratègic i comercial que hem realitzat durant aquests tres anys anteriors. Amb aquesta finalitat s'ha elaborat un nou pla director a tres anys basat en la consolidació del negoci domèstic. El repte és desplegar la nostra oferta de valor de manera eficient, rendible i equilibrada a tota Espanya, aprofitant la nova posició de mercat del banc, les noves ubicacions i la il·lusió del nou personal incorporat procedent d'altres entitats i que avui participen en el nostre projecte aportant professionalitat i energia. També hem iniciat amb aquest pla un desenvolupament d'un projecte Mèxic en un mercat amb recorregut de creixement. Estudiarem també oportunitats de diversificació fora d'Espanya, altres que permetin desenvolupar el nostre model de negoci per diversificar el nostre risc i fiançar la rendibilitat futura sobre bases més diversificades. Senyores i senyors, els vull manifestar el meu agraïment i el del Consell per la seva confiança i el suport que ens donen i espero que ens continuïn i ens puguin continuar donant en el futur. Moltes gràcies. Aquest formidable creixement orgànic ha estat fruit de l'èxit comercial del Pla CREA que tot just hem tancat aquest any. El banc tenia en començar el pla 2,1 milions de clients i en finalitzar el 2013 en té 6,5, amb un creixement orgànic per sobre del milió de clients. Pel que fa a la productivitat, hem assolit els 2.909 clients per oficina partint d'una xifra de 1.800. I finalment, però no menys important, hem consolidat la notorietat de la marca Sabadell a tot l'estat.